Parlant de més recursos, el món local reclama un nou model de finançament, tal com reconeix l'Estatut. Aquesta és la principal reivindicació dels 670 ajuntaments que agrupa la Federació de Municipis de Catalunya i que avui ha celebrat la seva 19a assemblea. La Federació Catalana de Municipis es queixa que reben menys diners dels que els pertoquen i en moments de crisi com aquests es fa encara més evident la necessitat de tenir un repartiment just dels recursos als ajuntaments. Per això reivindiquen que els governs català i espanyol fixin un calendari per a un nou finançament dels ajuntaments. A més, demanen que el govern els perdoni el deute. La liquidació que s'ha produït negativa de més de 1.500 milions, per tant haurien de retornar els ajuntaments a l'Estat. És molt positiva la proposta de 4 anys i un any de carència per retornar aquests diners, però s'ha d'entendre que en un moment de crisi econòmica, en el que els ajuntaments són peça clau per gestionar aquests moments i sobretot peça clau per gestionar la sortida de la crisi, aquesta deuta, sens dubte, han d'entendre que reclamem la seva condonació. Bustos també ha assegurat que la baixada d'ingressos ha provocat que algun ajuntament s'hagi vist obligat a reestructurar serveis i fins i tot la plantilla.